Sessió plenària també a Vilanova i la Geltrú dilluns, una sessió amb alguns punts de tràmit, però també amb altres mocions destacades, com per exemple la demanda de crear una línia de bus que vagi directe del Garraf al campus de Bellaterra, o bé també per demanar la cessió dels pisos que la Sareb té a Catalunya per destinar-los a lloguer social. S'estima que a Catalunya hi ha 12.000 pisos de la Sareb que es podrien destinar a lloguer social. Dels 200 habitatges que la Sareb té a Vilanova i la Geltrú, 15 d'ells s'han cedit a l'Ajuntament i han permès donar solució a 15 famílies que estaven en situació de vulnerabilitat. El govern local està a l'espera de tenir respostes sobre una quinzena més d'aquests pisos. És, amb tot, una xifra insuficient davant la situació d'emergència habitacional generalitzada a Catalunya. Esquerra Republicana i Junts han presentat a Vilanova una moció per demanar al govern de l'Estat que faciliti la transferència a Catalunya dels 12.000 pisos que té la Sareb i destinar-los a lloguer social. Una moció aprovada per tots els grups, excepte Som BNG, que s'ha abstingut, no sense crítiques per part de l'oposició. Considerem que cal que els actius d'aquests grans tenidors, i encara més raó els del banc, els de la Sareb, que té una participació majoritària de l'Estat, uns actius que han estat finançats amb diners públics ja, han de ser destinats a donar resposta a aquestes necessitats, a les necessitats de totes aquestes persones que no disposen d'una llar digna. El que no diu és que mentre a la comarca s'estan fent i anunciant moltes centenars d'habitatges nous de lloguer social mitjançant la cessió d'ús de cooperatives, aquí a la nostra ciutat no s'ha fet cap proposta. I, a més, tiene el derecho de tanteo y retracto como todos los ayuntamientos, como todas las administraciones públicas, y además cada año han presupuestado una partida de 1 millón de euros, pero sin embargo nunca, nunca se han gastado esa partida en adquirir viviendas de protección oficial. Torneu a assenyalar Espanya de forma completament oportunista com a culpables d'un greuge del qual vosaltres a casa nostra en sou els majors exponents. I quan diem a casa nostra ens referim també a Vilanova, ja que quan heu governat en aquesta ciutat mai heu prioritzat les polítiques d'habitatge, com a mostra el míser 1% del parc públic d'habitatge existent a la nostra ciutat. Les competències d'habitatge doncs, també són de la Generalitat i, com es deia, crec que també cal una reflexió. No? Tenim un pla territorial d'habitatge vigent de fa poc que ens posa deures als ajuntaments i que sembla doncs, que la Generalitat no s'hi posi, perquè de fet en els darrers 15 anys hi ha zero pisos a la comarca fets per part de la Generalitat i tampoc està previst que per part d'aquest o de l'Agència de l'Habitatge doncs, hi hagi una previsió immediata de construir parc públic a tota la comarca. El darrer ple de Vilanova ha presentat també les conclusions d'un informe sobre la prevenció i atenció a la dependència i que contempla 5 eixos per avançar en els reptes de la dependència i l'envelliment a la ciutat. A instàncies del PSC s'ha aprovat per unanimitat una moció per demanar la creació d'un servei de bus directe entre el Garraf i el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona per entrar en funcionament ja el curs que ve. Vilanova ha donat també llum verda a un canvi de nom de l'organisme autònom Víctor Balaguer, que passa a denominar-se a partir d'ara Institut Municipal del Patrimoni Cultural, que gestiona els espais museístics de la ciutat. La biblioteca, Museu Víctor Balaguer, el Museu Can Papiol, la Masia Nova, la Torre Blava i l'Espai Far.